0 personas. Grabar video, grabar video, grabar video. Habla desactivada. Hola família, què tal? Dilluns de calor, Hosti, tu. Sembla que hagi arribat la primavera uns quants dies abans. Bé, avui us vull fer una cançó que és molt especial. Clar, és que sempre dic que les cançons són molt especials. I és que totes ho són d'especials. Però aquesta té un component que és encara més especial, que com l'última cançó que us vaig penjar, l'autor és amic meu. I és un molt bon amic amb qui hem compartit estones meravelloses gravant discos, que l'autor és el Llongue. I el Llongue, la primera vegada que jo vaig anar al seu estudi, em va donar un disc que es diu Jocs Prohibits, i la primera cançó que hi ha és una cançó que es diu El darrer combat. I El darrer combat és una cançó molt especial. Primer de tot perquè m'agrada molt, perquè l'hem cantada amb el Llongue junts, perquè és d'aquelles cançons que té 1000 possibilitats de fer-la de 1000 maneres diferents. I perquè el que diu la cançó, per alguna raó, m'arriba. I perquè em fa molt feliç cantar-la, i és molt fàcil de cantar perquè el to no és un to massa alt, i per tant no s'ha de tocar gaire grans coses, i per tant és molt agraïda de cantar-la. Com us deia, la cançó es diu El darrer combat, i res, espero com sempre que us agradi, i que si no esteu subscrits al meu canal de YouTube us subscriviu, que si ho feu vosaltres sereu molt feliços, o això espero, i jo sí que us seré de feliç. Una abraçada i som-hi! Quan el vent encara no ha esborrat les petjades del darrer combat, i els somriures són ganyotes entre lletjos idiotes i no sé què estic fent, però se m'ha omplert la boca de paraules no sé fer miracles ni amb diners. De fet diuen que es fan amb no res. La paciència dels que s'han rendit fa oblidar els projectes, fa oblidar els amics. Ja no queden agulles i no sonen meus discos antics. Ja no corren llegendes, ja no corren trens de mitjanit. I ara que el vent comença a escombrar la pols del que mai no es farà, veig venir les coses, les dolentes i les bones, i per al que a mi fa no espero de la vida més del que pot donar demà. No espero de la vida més del que em pot donar demà.
Gràcies, Llongue, per haver-la fet. És una cançó fantàstica. És fantàstica. Una abraçada a tothom. Ens veiem molt aviat. Habla activada. 5. Detener